Sants, que s'ha reformat aquest estiu. Estem amb el Joan Carles, que és el cap d'establiment de Sants. Si vols, passem i ens ensenyes una mica les reformes que s'han fet. Doncs endavant, anem. Ja, anem. Aquesta és la part més important que hem fet amb el tema de les obres, i ha sigut que tot aquest cubícul, que fa uns 82 metres quadrats, que és el que porta totes aquestes columnes, abans eren els respiradors del mercat, que al mercat, al posar aire condicionat, nosaltres vam aprofitar per posar al terra i deixar tota una sala diàfana, a lo que vam aconseguir 82 metres quadrats de superfície de més. Que justament amb això també vam aconseguir la possibilitat de poder fer una botiga totalment diàfana, com he dit abans, però totalment també amb molta profunditat, perquè l'alçada màxima dels prestatges és de 1,50 m. Si us en recordeu de la botiga de Sants en si, tot el que n'hi ha ara de profunditat abans no existia. Abans era tot murals de 2,37 m. Amb això també hem pogut adequar la realitat de les vendes del nostre producte de llibreria envers a lo que és papereria, joguines, floricultura, multimèdia. També us vull ensenyar la nova llibreria, que és una llibreria amb un mobiliari nou, on també, si veieu, hem aprofundit amb prestatgeria de 1,50 m, com us comentava abans, simplement amb un mostrador únic, on s'ajunten les tres llibreries, i amb això el que sí que creem és molta polivalència entre el personal que n'hi ha a llibreria. Amb la nova reforma també hem reduït els diferents punts d'informació, els diferents punts de treball en un sol, així també es focalitza molt l'atenció al client, no? I el client no troba els treballadors desperdigats, sinó que sempre estarem en un punt d'informació concret on poden venir a demanar des d'un llibre infantil, com un llibre especialitzat, com un llibre de ficció, i a part tenim el punt d'informació de joguines, papereria i informàtica, on poden trobar l'assessorament respecte a aquests productes. Encara que és la mateixa superfície, sembla molt més gran. La veritat és que els primers dies et despista una mica, No saps on estan els llibres, no saps com està distribuït, però és molt més espaiós, sembla molt més gran, més còmode, i quan t'acostumes, doncs, bueno, és més fàcil caminar. Ha sigut els eixos transversals. Què vull dir amb això? De que, evidentment, es veu el que és la llibreria infantil, però amb l'alçada mínima de la llibreria infantil es pot anar mirant que amb aquests eixos el que estem trobant és tota la llogateria de la primera edat i tal fins al final. O sigui que no cal donar tota una volta, sinó simplement fer uns eixos que permet que el client pugui gaudir simplement per edats. Ara crec que estava tot millor posat, es veu més ràpidament les coses i aleshores quan les estanteries i tot això està millor ordenat que abans. Bàsicament és això. Aleshores, a l'hora de trobar les coses és molt més ràpid. Justament en aquest espai us ho vull ensenyar, perquè aquest és l'únic espai que durant tota la nit està la llum encesa. Llavors, des del carrer sempre s'està veient que Abacus té un racó com aquest. A la botiga d'Hostafrancs disposem d'un punt de lectura que és fets amb mobles d'IKEA. La gent pugui trobar un complement per trobar un espai i pugui provar tant els mobles com els nostres llibres.
Una de les coses curioses és que des que vam netejar la façana i vam netejar els vidres, vam fer aquest espai totalment amb aquesta vidriera, al tenir el metro aquí davant ens hem adonat que aquesta petita sala és com una mena de punt de trobada per la gent. En si no hem tancat la botiga, hem estat un mes de reformes, però per lograr tot això s'han implicat moltíssima gent de la cooperativa.